Una vintena de persones nouvingudes es troben a la plaça de l'Església de la Garriga per fer una sessió de coneixement de l'entorn. Faran una ruta pel poble i pujaran fins al turó de la Muntanyeta. És la part pràctica d'una activitat teòrica que van fer la setmana passada per conèixer la història de la Garriga i els seus equipaments. Aquestes activitats són molt bé per a que la gent sàpiga el que és de la història del poble i per a conèixer també les activitats i tot, mica a mica aprendre més coses de la llengua catalana. M'agrada conèixer la Garriga i coses antigues, tot això, per això he vingut aquí a l'Ajuntament. Ara la Garriga té 1 miler d'immigrants, una taxa que ha baixat des de l'inici de la crisi el 2008. De fet, gairebé ja no n'arriben. Més aviat la gent està marxant, però sí que ens trobem que els marroquins, doncs, que fa 20 anys que van començar a arribar al municipi, venen a aquestes sessions perquè també ho necessiten i també desconeixen. I venen a lo millor noies llatinoamericanes que fa poquet, que són les noves immigrants són noies llatinoamericanes. Elles parlen castellà i per tant entenen millor si cal, i marroquins en trobem que n'hi ha que no parlen ni català ni castellà, tot i fer molts anys que estan aquí, perquè s'han dedicat a treballar, sobretot, no? Potser ara, amb la crisi, hi ha molts més d'aturats, homes, es treballaven a la construcció, i també aprofiten per venir. Abans ens trobàvem que venien més dones. Al llarg de l'any, l'àrea de serveis socials de la Garriga ofereix tot tipus d'activitats per a nouvinguts, com cursos de català o classes de cuina.